Fluix hem sopat en bons restaurants, llarga i blanqueta la sorra llegint intrigues vaticanes per tal que entrem al mar. Continua i els habitatges no s'han acabat. Plou. Sí, plou com si acabarà el món. No pareix que tinga intenció de parar. Parar? No he dit que plourà. 40 dies amb les seues nits corresponents. I quants en portem ja? 3 dies. Només? Només. Doncs haurem de fer-nos la idea. Doncs sí. I damunt l'arca està plena de goteres. Singing in the rain. Singing. Es diu que un gran dilluny un sol habitatge va deixar. Però algú sap realment el que passava allà dins? Ok? Ei, gent, així fa olor a petxer. Això vol dir que ja està vinguent. Amagueu tots les botelles i tapeu-vos bé les mamelles. Mare, hi ha algú a l'armari. Tranquil, fill, és que està robant-els per el barri. Ha quedat lliure i sense càrrecs, ja que el trànsit està fet per encàrrec. El jefe de policia de València, l'enemic ens ha dit: ja que veure quanta paciència, ja que tindre Àsia València. I que tots deurien estar en la presó. Ja hi ha prou de tanta corrupció, sols volem una digna educació. L'ordre al caos, els tocanúvols, un lloc on treballar, però on millor no viure.
la comarcal.